Music. Ara mateix veureu quina meravella de paisatge aquí darrere nostre. Només falta arribar als llacs. Allà hi ha dos cartells que et porten als llacs. Només falta decidir en quin cartell anem. Del llatí, Tristaines, vale? I llavors amb l'evolució ha quedat Tristaina, que vol dir els tres llacs. Sí? I tried so hard and got so far, but in the end it doesn't even matter. Però no acabem de fer la ruta perquè estava venint una nuvolada que em sembla que aviat ens mullarem. Per tant, para, avall! Hem acabat l'aventura dels llacs. Continuem l'aventura per Andorra. Un apunt. Ens hem trobat una escola de nens. Això és l'entrada al museu. I aquí al darrere tenim una església, però com el museu està tancat, primer hi ha una bola de l'església. Llavors, com que hàgim acabat i el museu com ja estarà obert, entrarem per aquí.
cobrin, perquè la puntualitat humana no la porten aquí al Museu de la Moto.